Marxem ja de l'apartament a Polònia i ens dirigim cap a República Txeca. Avui és el dia 8, episodi 9. En unes 4 hores arribarem a República Txeca. Així doncs, endavant amb la intro. Doncs últimes hores aquí a Polònia, un país que m'ha deixat sorprès. És un país molt bonic i molt maco. Avui sembla que hi ha 4 núvols més que ahir, a veure si no fa molta calor, perquè, joder, vaya setmana, tio. Aquí a Polònia s'ha de vigilar bastant amb els radars, ja que hi ha molta policia secreta i molta policia així amb pistoles de radars. Aquí aquest carrer ja n'he vist com 2 o 3, o sigui que s'ha d'anar bastant amb cuidado. Vinga, anem a agafar l'autopista, que flipareu com són brutals. Uita, l'avió despegant. Oh, quin sol. Oh, quina fresqueta. M'hauré d'abrigar i tot. És que són superamples, és superrecte tot. No hi ha ni un bony, o sigui, vas tot el rato així clavat, no hi ha bots ni res. I els carrils són superamples. De veritat que aquestes carreteres molen moltíssim. I a més, aquí el paisatge està una mica diferent d'on estàvem. Ara estem per aquí prop de Cracòvia i doncs hi ha bastant de trànsit, així que estic fent aquí el liu. Bueno, ara estan més en marxa, llavors anem-ho a fer bé. Surt que no fa gens de calor, si està superbé. Passo, merci. Ara he posat gasolina aquí, una BP, i estic molt content de dir que tinc fred. M'estic morint de fred. No hi ha el sol i estem com a 21-22 graus. Està superbé. Com a curiositat, entre que està amb la moneda d'ells i estan decímetres cúbics, o sigui, bueno, que és el mateix que litres, no? Un decímetre cúbic, però és curiós, no? Que és tot super diferent. I ara estem a les afores de Cracòvia, que hi ha bastant de trànsit. Just ara se m'havia activat la reserva, així que he parat aquí. Continuem. Quina fred que carda, tio! He hagut de posar els punys calefactables i tot, perquè és que fa fred. Ara falten 10 minuts per les 11 i en teoria arribarem a la frontera amb República Txeca d'aquí una hora i mitja. Estic força cansat, Falta mitja hora per arribar i tinc molta son. Sort que no fa gens de calor, així està molt bé. Les àrees de servei de Polònia són la hòstia. Estic aquí, super chill, amb ombra. Últims metres a Polònia. D'aquí res, entrarem a Txèquia. Aquest cotxe tenia temps de sobres de passar. Fuà! I entrarem en un país que no he estat mai. A veure si supera les expectatives com ho ha fet Polònia. I ara aquí hi ha un riu amb un pont i quan travessem el pont ja estarem a República Txeca. Per aquí hi ha el rètol de Polònia i aquí està, República Txeca. Fuà! Aquí estem, a República Txeca. Anem a fer el postureo del cartell, com sempre. Ens aturarem aquí a República Txeca. Qui crec que no es pot parar, no? No es pot parar. Però me la pela. Postureo fet. I ara, doncs, anem tirant. Ara estem aquí a 500 metres de la frontera. I, bueno, he vist aquest llac i he volgut parar per definir el següent destí i també per fer una pixada tècnica perquè m'estic pixant. Les línies d'alta tensió que carden aquest soroll, 50 hertzos i una mica de por. Està bonica, de moment. Hi ha bastantes fàbriques i tot. De moment, si haig de definir aquest país amb una paraula és Skoda. N'hi ha moltíssims. Ostres, no he posat a carregar el mòbil. Tinc com 30% de bateria. Tampoc tinc internet per saber cap on haig d'anar, però amb el mapa més o menys he vist que haig d'agafar la 57 i després la 50... No, 67 i després la 59 o alguna cosa així. Aquest és el primer poble que he trobat aquí a República Txeca, així que és la primera reacció. Ja són la 1, encara no tinc gana, però jo hauria de parar per això, no? Per veure algun hotel i anar cap allà. M'havia parat per aquí, perquè en aquesta zona he vist que tenia una miqueta de cobertura. Després he vingut aquí, vaig per comprar una eSIM i just em surt de 4G, així que no l'he comprat.
Millor. Doncs ja tenim internet, així que hi he pogut posar un punt en el mapa i ara ens dirigim cap a un supermercat, vale, per comprar el dinar. Per aquí aquesta zona, ja ho he mirat avui al matí, hi ha molts hotels, així que no tindrem cap problema. Mireu com mola tot això, tio. A mi aquesta cosa m'encanta, tio. Si poso una marxa millor. Tuberies així... Estem com en un lloc molt industrial. Però a mi em flipa, tio, aquest paisatge industrial així antic. Aquí no van amb euros o què? És que he passat per una gasolinera i sortia, què sé, un número molt gran. Que allò no eren euros, no pot costar 33 euros al litre. Joder, un altre país sense euros? La veritat és que no en tinc ni idea. Pensava que anaven amb euros. Ara ho he buscat i no fan servir els euros, fan servir les corones txeques. Joder. Ara ens haurem de tornar a acostumar a una altra moneda, tio. No sé ni on estem. Anem a comprar el Tesco. Ja he comprat el dinar, una mica d'amanida, i mentre dinut miraré hotels i llocs. Ens veiem ara amb una conclusió. Ja he fet dues coses. Una, dinar, i dos, reservar l'hotel. O, en aquest cas, apartament. He tornat a pillar un apartament. L'únic que aquest cop no està en una ciutat, perquè ja estic fart d'estar en ciutats, sinó que és com una granja, hi ha com un edifici, no?, en ple d'habitacions. No sé, pinta molt bé, així que ja veurem què tal. M'ha costat 45 euros o 35? 45. Ara ja estem a fora de la ciutat i també lluny de la zona industrial. Ara només hi ha natura i és tot guapíssim. Segon cop que quasi m'atropellen, tio. Aquí els stops se'ls hi suda. O sigui, tu estàs passant, estan allà i fan cluc i es creuen. Sort que aquí tenia espai i manera com per la sortida, tio. I l'altre també, una tia amb un BMW que ha volgut passar quan jo estava allà davant. Però el 99,9% de la resta de coses de República Txeca m'està encantant. O sigui, és un país guapíssim. I encara més guapo és si has jugat al joc d'IZ. Perquè, o sigui, hi ha tantes similituds. Ara ja he passat per un lloc on les muntanyes, els boscos, les casetes de caça, és que era igual que el joc, igual. També abans he passat per un poble que al mig del poble de carretera principal, allà al costat hi havia la font, la típica font aquella que has de bombejar. I és brutal. Uf, quin vent que fa. Uah, és que mireu això, que guapo. Ai. Estic molt adormit, tio, se me tanquen els ulls. Uah, a veure, anem a veure aquest poble. Adéu. És que mira això, tio, això és d'IZ, tio. La veritat, amb els invernaders aquí, aquestes cases, l'església... Uah, tio. No hi ha font en aquest poble? Que no hi ha font? Que no hi ha font? Que és que... Que no hi ha font, tio. Hòstia puta, tio. És que és brutal, Mireu la font, tio. És que és d'IZ, això, tio. I les cases i tot. Anem a fer funcionar la font, a veure si va bé. Crec que no. És brutal, de veritat. Bueno, anem tirant. I després, ja un altre dia vindrem a visitar, perquè d'aquests pobles n'hi està ple. Només falten 12 minuts per arribar. Ja he vist la ciutat, hi ha com una església molt gran, així que l'anirem a veure. Mireu el que tenim aquí davant, que també està guapíssim. És com... bueno, no sé què és, com una església, no? Bueno, és molt i molt gran. Mola. Bueno, no sabreu mai com m'ho he gravat això, Ah, mira, allà es veu la ciutat que dic. I hi ha aquella com a església superalta. Bueno, se'n veuen molts campanars. Ara sí, és aquí. Joder, que maco que és això amb el sol així. Uah. En teoria haig de girar cap aquí. És que jo què sé. Anem a provar. M'han donat unes instruccions que crec que era entrar per la granja o alguna cosa així. No en tinc ni idea, tio. A veure... Aquí està allà al final.
Hosti, quin camió més guapo. Girem. Aquí està. El que no sé és on haig d'aparcar jo. Anem cap a l'habitació, és la número 4. Que està a dalt. Està a dalt, tio. Ja em podria haver tocat a baix, no? A veure, va, a 4. Joder, la del final, a més. Doncs això està guapíssim. Joder. Per aquí hi ha la dutxa. No veieu res. Per aquí hi ha la dutxa, que està separada del lavabo. Sí. Molt bé. Està guapíssim, no? Doncs ho vaig a buscar tot i potser anem cap al poble, no sé, ja ho veurem. Anem a visitar la ciutat, després anirem a comprar i ja ho tindrem tot fet per avui. Ja estic a la ciutat d'Olomouc i això està guapíssim. És que mira això, tio. Per aquí hi ha un pub amb una samarreta que diu tot el dia siesta. He fet molt bé de venir. Aquesta ciutat està guapíssima. És que tot és maquíssim. Per allà baix és on tenim la moto, crec. Per aquí tenim la moto. Adéu. Aquest sóc jo. Que guapo això, no? Estaria tot el rato gravant, tio. Està tot guapíssim. Tu, tio, és que cada carrer hi ha 50 coses guapes, tio. O sigui, venim d'aquí, passo per aquest carrer i trobes amb això. És que és tot el rato així, tio, tot el rato coses maques. Ara estem com a la plaça principal. Aquí hi ha bastant d'ambient. Estava anant a comprar, ja marxava d'aquí, però és que he passat per un pont i un riu que he flipat. I he dit, tu, deixa'm anar-ho a mirar. Ara sí, me'n vaig a comprar, que tinc molta feina, haig d'editar molt i encara haig de mirar el que farem demà. Així que vinga, va. Ara prepararé el sopar, que tinc això, carn amb ceba, una mica de formatge i pa. Ens veiem quan estigui tot fet. I per aquí està això. Així que sopar
i fins demà, que estic molt cansat i no vull editar més.